La sede del Partido Socialista ha sido el escenario para que los alcaldes de Jesús Pobre, Laixara y Denia realizaran un balance de estos 2 años de mandato. Tanto por Jesús Pobre como por Laixara, cabe destacar la cantidad recibida por las subvenciones de los diferentes proyectos. La legislatura anterior, Laixara va recibir de subvencions 138.569 euros. A la fecha de ara estem voltant a 700.000 euros en subvencions. És a dir, en la meitat de la legislatura ja hem duplicat, inclús triplicat, les subvencions que estaven rebent per part de Diputació. Més inversions són les que hem d'anunciar. Si en 2014, en el 2011, quan jo vaig entrar, se demanaven 8 subvencions, quan vam acabar en l'any 2014-2015 es demanaven 10, estic dient, demanant, no totes aprovades, evidentment, però sí la majoria. Enguany ja ens situem entre els treballs que fa l'EATIM i totes vocals, ens hem volcat en obtindre més inversions i estem demanant actualment, o enguany, 27. De 10 ja hem passat a tramitar 27 subvencions a l'any. Doncs tinc que dir que d'ací al final de la legislatura, estic dient aquests 2 últims anys, la inversió en Jesús Pobre arribarà als 726.000 euros d'inversió, el que sumat a el que s'ha fet en els 2 primers anys, tinc que dir que en 4 anys arribaríem a la xifra d'1 milió d'euros d'inversió, que és 2 voltes el pressupost anual de l'EATIM. I per tant, en aquesta segona legislatura augmentem la inversió supramunicipal en un 30%. En Laixara, uno de los temas de más importancia es la construcción del nuevo colegio de Laixara y la transformación del antiguo centro en casa de cultura. Els temes dels diners que anem a rebre per part de la conselleria per al tema del pla confiança i poder així arreglar el que era l'antic col·legi de Laixara i convertir-lo en la casa de la cultura, que el que havia planificat íntegro dels 280.000 euros van a destinar-se a fer una casa de la cultura. L'informe per part de cultura ja està fet positiu i per part de més està tramitant. En qüestió de dies tindrem ja l'informe per a poder treure ja la licitació d'aquestes obres i així que se finalitzi dins del pla de totes les actuacions del pla confiança. Del tema del col·legi, doncs jo penso que s'està treballant. Jo no tinc ningú problema, després, si teniu alguna pregunta, contestàvola. Però per a mi el tema del col·legi s'està treballant. Jo no vaig a entrar a contestacions de les últimes publicacions que han eixit referent al col·legi de Laixara, perquè és dimes i diretes. I jo ja no vaig entrar, vaig decidir un dia que ja no entrava a contestar-los. Pense les coses se demostren en documentació i en papers, i d'aquí no res. De fet, el dimarts vaig començar a redactar-se ja l'aprovació de la primera fase d'implantació del col·legi de Laixara, i només tinc aquest document, doncs el faré arribar, perquè així anar poder contrastar en documentació que el col·legi s'està fent. Tot jo destacaria un, sense que Javier s'enfade, que és la gestió que estan fent-se des de Laixara i des de Denia també, però sobretot des de Laixara per aconseguir algo tan important i tan reivindicat durant tants anys com és el col·legi nou. Penso que és algo, sobretot perquè és d'educació, perquè són xiquets que durant molts anys porten patint una situació lamentable, que el PP ha deixat, com en altres coses, córrer durant 7 anys sense fer pràcticament res. I Maite en 2 anys ha adelantat més que ells havien fet en 7 anys. Mientras que Jesús Pobre, su alcalde Javier Escoto, ha destacado la importancia de la relación con Denia y con las asociaciones vecinales. Voldria dir és que per a mi ja s'ha produït un canvi significatiu el fet que existisca un triumvirato del Partit Socialista entre Denia, Laixara i Jesús Pobre, perquè estem treballant d'una altra manera en la comunicació, en les necessitats i en arribar a solucions entre Jesús Pobre i el municipi i Denia i també junta a Laixara. Jo havia començat en juny des 2011, les relacions evidentment ara són diferents, són unes relacions totalment obertes, de via de treball, conjunt, en el que també Denia s'està fent càrrec de les necessitats de l'EATIM que depenen efectivament de Denia, com és el Pla General Estructural, com és el tema de policia, de senyalització o el recolzament i participació en les accions culturals de l'EATIM, com és
el Mercat del Riurau, l'Associació de Vins Singulars i de Poble, la participació en l'acció gastronòmica que van fer. Abans no tenien cap tipus de recolzament i ara treballen conjuntament. I per últim, la relació con els veïns, els col·lectius i la ciutadania en general, que sabeu que l'EATIM és molt xicoteta, molt menuda, i que a la fi gran part del treball és sempre gràcies a l'acció dels col·lectius de la ciutadania, les associacions, és el que fa l'EATIM, és recolzar-lo, participar i ajudar en l'organització. En el balanç d'aquests dos anys s'ha produït una evolució de l'anterior legislatura que ja vaig encapçalar, en el que tenim més participació i més transparència. De fet, l'Associació de Vins i Veïnes ens va demanar major transparència, era una assignatura pendent que havien de posar en marxa, l'hem posat en marxa en aquests dos anys, que ha sigut l'apertura dels plens a la ciutadania, que abans era porta tancada, la millora del foro de participació, en el que fem arribar tota la informació al foro, més informació en la web, que la podeu trobar, en la que es va modificar la web, on pengem els plenos, on tenim penjat el programa de govern i en quina situació es troba. Escoto también se ha referido al saneamiento de las cuentas municipales y con esto la posibilidad de trabajar en nuevos proyectos. Un que volia tractar són les cuentas claras, els comptes clars. A l'anterior legislatura ja es va poder absorbir la deuda que teníem pendent. Des d'aquest moment, que va ser trobar que en l'any 2013-2014, els comptes de l'EATIM any enrere any sempre tenen un balanç positiu. A dia d'avui, cap de deute, cap de préstec, fem el pago a proveedores al dia i totes les àrees, tinc que dir, per part de totes les àrees de cultura, d'esports, de turisme, totes les àrees i totes vocals s'ajusten als pressupostos aprovats any enrere any. Los socialistas han realizado un balance positivo y han indicado la importancia de seguir trabajando.